teníem interès de fer-vos avinent algunes qüestions relacionades amb el Reial Decret que va aprovar el mes de març el govern espanyol de mesures urgents per al manteniment i el foment de l'ocupació i protecció de les persones desocupades. Reial Decret que, tot sigui dit ras i curt, ens vam negar que fos no ens vam negar que fos convalidat, nosaltres el vam aprovar perquè conté, tal com explicarà després en Pep Ginesta, conté mesures profitoses, interessants, fins i tot algunes mesures que prèviament Esquerra Republicana ja havia defensat i que el mateix ministre Corbacho havia reconegut que eren la paternitat era d'Esquerra, però n'hi havia d'altres que ens semblaven que no es podien acceptar, per la qual cosa vam aprovar la convalidació del Reial Decret, però ens vam negar, vam considerar que calia que fos tramitat com a llei. Per què? Doncs perquè tenim no solament tot el dret a intentar millorar-lo i intentar barrar el pas aquelles mesures que considerem que no són interessants, sinó perquè això permet crear un escenari en el qual el Partit Socialista Obrer Espanyol, el govern espanyol, haurà de decidir si juga amb les esquerres o bé juga amb el Partit Popular i Convergència i Unió. De manera que nosaltres no tenim per què defugir un escenari en el qual la majoria, la correlació de forces favorable que hi ha a l'esquerra, encara ara, en el Parlament espanyol, no pugui dir la seva. I per això ningú no ha de patir, ningú no ha de patir perquè Esquerra Republicana pugui col·laborar, ajudar a dretanitzar les mesures. Ans al contrari, si el Partit Socialista Obrer Espanyol vol comptar amb Esquerra Republicana, vol comptar possiblement amb Izquierda Unida, amb Iniciativa per Catalunya i altres forces polítiques esquerranes del Parlament espanyol, segur que tindrà el seu concurs per tal de trobar, incorporar noves mesures, mesures més interessants que ens permetin barrar el pas aquest perill que hi ha d'anar desballestant sense donar-nos-en l'estat social i el benestar que ha costat tants anys de conquerir a la classe treballadora.